Jornada de rugbi a les pistes d'atletisme de Granollers. Durant el matí de dissabte, els espartans van poder foguejar la base amb diferents partits que van posar en acció a l'equip sub-16 i a l'equip sub-18. Els espartans de Granollers compten amb més d'un centenar de fitxes federatives, amb una base que continua creixent i amb especial cura als equips femenins. El sub-14 s'ha anul·lat perquè faltava gent de l'altre equip i hem hagut de canviar el dia, però bueno, avui ara, bueno, aquí estem veient ara el sub-16 i després jugarà el sub-18 i després el sènior. I a més hi haurà una jornada de promoció del femení també. Teniu femení, per tant, també? Sí, també. Està competint en lliga, i amb la lliga de promoció per poder promoure el rugby femení i acabar aconseguint tenir un equip allò competitiu. I bueno, a poc anem treballant. I si la pedrera granollerina prendria el protagonisme al matí, l'equip sènior ho faria a la tarda, amb el seu debut a primera catalana aquesta temporada. Els granollerins s'enfrontarien al Terrassa, a qui derrotarien per 21 a 20. Una victòria per començar guanyant en una categoria que esperen deixar enrere ben d'hora. L'objectiu és fer bon paper aquesta segona volta, que justament comença avui, amb una lliga ja més normal, més adequada a les nostres capacitats, perquè a la primera ens ha tocat a Divisió d'Honor Catalana amb un grup d'allò, el Grupo de la Muerte. Sí. I llavors això, i ara estem competint per la primera catalana, que en realitat és el nostre objectiu. La primera volta ens l'hem pres quasi com una pretemporada llarga, i aquí estem, a veure com comença. La Lliga de Primera Catalana de Rugby es pren ara un respir i tornarà el 14 de gener amb la segona jornada, on els espartans visitaran el camp del Sabadell.